Bé, anem a fer un vídeo, en este cas per al mòdul de DAO de llenguatge de marques, i este vídeo correspon, així tinc una carpeta XML. Este vídeo correspon a una espècie de demostració de com es pot transformar un document, val? Un document XML a una eixida HTML a través d'un llenguatge que en este cas és el XSL. Val? Però bé, anem per parts. En primer lloc, anem a obrir este fitxer, el DAO XML, anem a obrir-lo en edició, amb el Pluma, i així veiem com efectivament és un fitxer XML, val? Versió 1 en codi UTF-8, i que té una estructura, val? Que seria esta, val? DAO, nom del cicle, número d'hores totals, 2000, grau superior, i una sèrie de mòduls, val? Un mòdul, si tenim un altre mòdul, i per a cada mòdul, per a cada element mòdul, una sèrie d'elements, doncs, els mateixos, val? Si canviaria el codi, que seria doncs, l'element que permetria diferenciar-los, no? Com el camp clau, i bueno, així estan tots els mòduls d'informàtica, val? No estan els d'anglès ni el de folk, val? Així, fins al final, val? Així tancaríem, val? L'element mòduls i tancaríem l'element DAO, d'acord? Doncs és un XML sobre l'estructura de dades del cicle de DAO. I així tenim XML style sheet type XSL, que és extensible style sheet language, i així tenim la href a quin fitxer de tipus XSL, val? Serà el que modificarà, val? Este XML per a convertir-se en una eixida HTML. Val? I bé, anem a tancar este document. Anem a veure val? Es dia llistar, val? Es dia llistar, val? Si a cas ho mostre, val? Es dia llistar XSL, d'acord? Anem a veure el llistar, i l'obrim també amb el Pluma per a veure'l. I res, és este document, val? És un XML, val? I defineix un style sheet versió 1.0 i un espai de noms XSL igual a un identificador únic, un URL, ¿vale? Entonces, dins d'aquest espai de noms XSL diu que ho busque, això diu que busque el fitxer XML en el mateix directori que està, no? En l'arrel. I generarà pues, un arbre que té estructura de fitxer HTML. Per què? Pues perquè així li ho hem dit, val? HTML, òbric, tanque, així body, val? I tanque el body, així faig un H1, un títol, desenvolupament d'aplicacions web, família professional informàtica i comunicacions, i així el que faig és una taula, no? A veure, la taula s'acaba així, val? Així li posem un color al títol, val? I així posa cada una de les columnes
que són la primera fila, que és el títol. Val? I així el que estic dient és que per a cada, val? Així està la instrucció de selecció que diu que per a cada select element DAO, que és l'arrel del fitxer que hem vist, mòduls, tenia un element que es deia mòduls, que contenia elements, doncs, molts, uns quants, que era mòdul. Entonces, per a cada un dels mòduls que n'hi ha en el fitxer XML, el que té que fer és mostrar esta fila. Vale? Una fila que té el primer element, no? Pues el codi, el segon element, el nom, el tercer element, les hores, el quart element, el curs. Així en la capçalera ja estava posat, no? El primer, a pinyó fijo, posava codi, nom, hores i curs. Vale? És la primera fila i esta apareixeria en cursiva. Què tenim així? Doncs un estil, val? Perquè hem generat un document HTML en un determinat estil, que va combinar-se i va xuplar com a font l'XML, val? I va generar doncs, tantes files en la taula, val? Com mòduls n'hi hagin, elements mòdul, n'hi hagin en el XML. Bueno, això hauria funcionar. Així he creat un índex HTML que, vaja, així està, que simplement el que fa és que dona accés al fitxer DAO XML i així veiem com no funciona bé. Vull dir, sí, vale, desenrotllament d'aplicacions web 2000 superior i així la informació relativa, val, a veure, 56, hasta sí, relativa a llenguatge de marques, codi, el nom, el número d'hores i que és de primer, però res del full d'estil, de l'estil style sheet. Entonces no està funcionant. Per què? No està funcionant perquè en local no funciona. Ha de ser en un servidor web real que contemple el HTTPS, perquè així realment això no és HTTPS, sinó que és HTTP. Com podem fer-ho? Pues la forma que me s'ocorreix seria en el GitHub, puc entrar en el meu usuari i crear un repositori, val? Vaig a crear-ne un, que li diré XML, val? XML. El cree, el tinc disponible, el nom, el cree i el que vaig a fer, val, és pujar fitxers que existisquen. Vaig a triar els fitxers, era en el desktop, en el XML, pues pujar els tres, val? Entonces, es un XML, el full d'estil i un índex para poder accedir, ¿vale? Así están els tres, ¿vale? Así están, els tres. Pues commit i els tres pujats. Així estan. Ara el que faig és me'n vaig a settings, que això ho he fet ja en algun vídeo, i puc aconseguir una URL per accedir a aquesta espècie de lloc web. Puc crear com un lloc web. Tinc que posar així main, val? I ja està, val? Així no n'hi havia res. Ah, sí, bueno, save, vale, sí. Tenia que fer save, si no feia. I ara, en realitat, és esperar. Val? I passat un minut aproximadament ha generat per visitar el teu lloc web is live at esta URL, val? I res, este és el meu lloc web, que l'havia fet jo així, no? Un índex simplement per accedir a DAO
XML i així entre. I clar, ara ja no es veu igual que es veia en local, que no agarrava el full d'estil que havíem generat. Havíem generat una pàgina HTML amb un determinat format, insertant una taula, files i columnes, les columnes, una per cada element mòdul del fitxer XML i amb uns estils determinats, per exemple el background color de la taula, o que el borde siga d'un, o que col·lapsen les celdes, eren els estils que jo havia definit. I res, aquesta és la demostració de com funciona, diguem, els XSL, els Extensible Style Sheet Language.